En aquesta edició del festival Portaferrada, els espectadors poden gaudir del minicicle Solo Bach. Es tracta de la programació de tres concerts de música clàssica, en concret obres per a instrument solista de Bach. Qui interpreta les peces són tres figures mundials del gènere i ho faran a l'església del monestir de Sant Feliu. Aquest divendres enceta el cicle el gran clavicembalista Francesc Pierre Gentay. Dilluns serà el torn de Fabio Biondi i el 20 d'agost Miklós Perenyi serà l'encarregat d'actuar a l'església. Solo Bach, que són tres grans concerts amb tres figures internacionals de la música barroca, intèrprets de l'obra de Bach, amb obres que el compositor Bach va crear per un instrument solista. Avui obrim amb un dels programes mítics dels amants de la música de Bach, que són aquestes variacions Goldberg, servides al clavicèmbal pel clavicembalista francès Pierre Gentay, un dels millors referents mundials amb l'especialitat. Això serà avui a les 8. Dilluns que ve tindrem el segon concert d'aquest cicle amb una altra figura internacional de primer ordre, com és el violinista Fabio Biondi, que a violí sol ens farà les sonates i partites de Bach, un concert especialíssim a l'Església Monestir, també a les 8 del dilluns, dia 12. I el dia 20 tancarà aquest cicle de Solo Bach també un altre mite del violoncel, alumne de Pau Casals, el violoncel·lista hongarès Miklós Perenyi, que ens farà la suite 3 i 4 per cello de Johann Sebastian Bach. Un cicle que encaixa molt bé en l'espai de l'Església Monestir i que segur que els amants de la música de Bach, de la música barroca i de la música clàssica en general podran gaudir de valent amb uns concerts que ens estan funcionant molt bé també a la venda. Aquesta nit també hi ha una gran altra artista que portarà la seva música dalt l'escenari de l'Espai Port. Es tracta de la cantautora mallorquina Maria del Mar Bonet. Maria del Mar Bonet ens presentarà amb el seu grup nou el seu immens, sensible, delicat i d'arrel repertori que han anat forjant al llarg d'aquests més de 50 anys de carrera. Primer cop que Maria del Mar Bonet està al festival i per tant un goig tenir-la aquest vespre a les 10 a l'Espai Port. El cap de setmana també ve farcit d'artistes. Roberto Iniesta, més conegut com Robe i per ser l'alma dels enyorats Extremoduro, pujarà dalt l'escenari del Guíxols Arena dissabte a la nit per mostrar la seva faceta en solitari per presentar la gira Ni Santos ni Inocentes. El grup saragossà, format per Eva Amaral i Juan Aguirre, tornarà també a pujar a l'escenari de la Portaferrada, en aquesta ocasió diumenge a les 10 de la nit al Guíxols Arena. Dissabte tenim a Robe Iniesta, el cantant d'Extremoduro, presentant aquest nou disc que tant d'èxit ha tingut i només cal veure les gairebé 6.000 persones que podem ser demà al Guíxols Arena. Primer concert del Guíxols Arena que ja no el deixarem fins a tancar el festival, i també en el mateix Guíxols Arena el diumenge tenim també la presència d'Amaral en format auditori amb més de 3.000 persones, que també podem dir que tenim ja gairebé un soldat tècnic també al concert d'Amaral, dos concerts de gran èxit. Diumenge també actuarà la cantautora, compositora, guitarrista i cantant del Lluçanès, Marc Pujol, diumenge a la 1 del migdia a Las Vegas. Un got d'aigua per cada...